Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, un programa que pren el pols a l'actualitat informativa de la ciutat amb els seus protagonistes. Un espai que realitza tècnicament Toni Garcia i que compta amb el suport de Laura Rovira i Adrià Requesens des de la redacció de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui, dimecres 7 d'octubre, volem parlar de Tàrraco Viva, del present i del futur del Festival de Recreació Històrica que diumenge vinent inaugura l'edició número 22. Per això avui hem convidat al Tarragona 100% a Magí Seritjol, el director del festival. Magí, molt bon dia. Hola, bon dia. I també a Joaquín Ruiz d'Arbulo, professor catedràtic d'Arqueologia de la Universitat Rovira i Virgili i de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Joaquín, també, molt bon dia. Molt bon dia. Més enllà del festival, i d'això sí que en parlarem, evidentment, el festival enguany ha canviat de dates, de l'11 al 18 d'octubre, a causa de la pandèmia, nous formats i també nova temàtica. Començo pel Joaquín, que no pertany directament a l'organització del festival, però sí per conèixer una mica doncs, la seva opinió del canvi de temàtica, de com s'ha hagut d'adaptar amb, en fi, amb molta rapidesa Tàrraco Viva a la nova situació de la pandèmia. Bé, jo per els meus anys d'experiència col·laborant amb l'equip de Tàrraco Viva que dirigeix Magí Seritjol, sé que sempre hi ha que estar preparat per tot. És a dir, el Tàrraco Viva cada any se va estructurant de forma diversa. Normalment sempre, quan acaba un Tàrraco Viva, Magí desapareix uns dies i una setmana més tard ja està preparant el següent temàtica de l'any proper. I clar, aquest any pues, la pandèmia pues, a tots ens va fer la guixa monumental. Mm-hmm. Estava ja tot preparat. Però el festival s'havia de fer, tu creus, Joaquín? Encara que fos en dates diferents? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí perquè, d'alguna forma, teniu que pensar que això ja és un referent al calendari. Des de Tarragona no som conscients, però Tàrraco Viva és en aquests moments un dels grans festivals de tota Europa relacionat amb el que diem el reenactment, la reconstrucció històrica. De forma que existeix un col·lectiu que fa el seguiment cada any, anem a veure els companys de Tàrraco Viva aquest any què faran. Per tant, jo sé que ha sigut un esforç molt fort, preparant primer, el saber si es podria fer ara o no, però amb tot l'estiu hem estat pues, preparant ja, tot l'equip han estat planificant, els col·laboradors com jo pues, també ja fent-nos a la idea, i bueno, ara ja lo tenim tot a punt, con lo qual jo espero que serà una setmana agradable de poder-la gaudir. Magí, s'havia de fer? Això està clar? Està clar. Però us heu hagut d'adaptar sí, a corre cuita? Sí, evidentment, en plena pandèmia, en ple confinament, que ja veiem que s'havia d'ajornar i per tant no es faria el maig en les dates habituals, el que vam fer per mi és pensar si tenia sentit mantenir el mateix tema que previst en temps normals, diguéssim. Vam considerar que no, vam considerar que el festival havia de portar el seu granet de sorra en els temps que estan, i el tema el vam canviar i vam decidir que seria com sortir d'una pandèmia, com sortir d'un desastre. I clar, quan fas la mirada enrere, en el passat, el que t'adones compte és que els romans, i això ho dirà millor el Joaquín que jo, però jo tinc la sensació que un romà ve ara i el que ens està passant diria, bueno, això no és res. És que ens queixem per vici, no? Exacte, podríem dir. Ens queixem per vici, perquè aquella gent havia de passar de tot. O sigui, pandèmies, tipus, malalties, fam, en fi, la vida era molt més dura que la nostra. I la reflexió d'aquesta vam dir, aquella gent, d'alguna manera, ja veurem, se'n van sortir. A veure, a vegades costava morts i més, no? Però se'n van sortir. Llavors dic, bueno, a veure què ens poden ensenyar. És a dir, la idea és, què ens pot ensenyar la història del passat? Què ens pot ensenyar pel present? No? I creus que sortirà, per exemple, un missatge positiu? Tenint en compte que si ells se'n van sortir, nosaltres també, evidentment, ho podem fer. A veure, fer? D'alguna manera, si... Podríem dir, se'n van sortir? Home, jo crec que sí, perquè a veure, estem parlant llatí. La nostra cultura, bàsicament, és clàssica, és una cultura del món romà, després tot el món medieval, evidentment, no? Però en molt gran part és clàssic. És a dir, i quan això diem la cultura occidental, és això. Per tant, home, l'èxit d'aquelles civilitzacions, no només la romana, la grega, l'antiga egipcia, és a dir, tot el que dic jo a la conca mediterrània, pues jo crec que van triomfar, perquè nosaltres seguim aquell estel, és a dir, seguim sent d'aquell món, no? I per tant, si això no es triomfa, que baje Dios y lo vea, no? Joaquín, què creus que podem aprendre precisament del que va passar fa 2.000 anys de les civilitzacions antigues? Bueno, pues podem aprendre una primera qüestió, que és que le podríem dir la solidaritat. Mira, Ricard, quan al món dels romans hi havia un aconteixement incomprensible, com podia ser una pandèmia, és a dir, els romans coneixien l'enfermetat i la mort, com tota la societat, però coneixien les
ciutats normals. Quan de repent passava una epidèmia de brucel·losis, de qualsevol gran malaltia, el que entenien és que s'havia trencat la pau amb els déus. Es deia d'aquesta forma, és a dir, s'entenien que la relació amb els déus era una relació de confiança mútua, per dir-ho d'alguna forma, i que això significava una vengança dels déus perquè s'havia trencat la pau. Llavors el que feien era algo molt curiós. Invitaven els déus a sopar a casa seva. Uh-huh. Això es deia un lectisterni, i consistia en que preparaven un banquet, posaven les imatges del déus i d'alguna forma simbòlicament era la forma d'oferir-les. Però amb aquest sopar per als déus obrien les portes de totes les cases perquè tothom que volgués pogués també participar en aquest banquet. Això és molt important, perquè això el que significa és un acte de solidaritat. Això que ara estem parlant de es tenim que tancar a casa, sí. Lo feien justament al contrari. Els poderosos obrien les seves grans mansions perquè entenien que el problema era de tothom i que, per tant, ells també tenien que d'aquesta forma col·laborar en el possible. Jo penso que només amb aquesta idea ja seria increïble. Segur que n'aprendrem moltes coses. A més de canviar la temàtica, clar, Magí, us heu obligat a canviar formats per tots els temes de mesures de seguretat, sí. Res de grans esdeveniments o de grans representacions, coses molt íntimes. Això també pot tenir el seu punt positiu, sí, no? Sí, a veure, de fet... La proximitat, no? Entre... De fet, el festival, des de fa molts anys, un 70% d'activitats eren de bastant de petit format. Uh-huh. Sempre ens ha agradat molt la proximitat, sempre ens ha agradat molt el que la gent vagi a un acte i el pugui gaudir sense pressa, sense covis, que pugui estar assegut. És a dir, gaudir, nosaltres diríem un slow festival, no? És a dir, lent, no? És una cosa... No hem buscat mai les masses, no? A veure, hi havia dos grans centres, que era l'amfiteatre i el Camp de Mar, que era un centre de socialització, vale? Perquè la gent... Però, a banda d'això, hi ha moltíssimes més actes que ja fèiem de 30 persones, de 20, de 50... És a dir, sempre hem buscat una miqueta aquest format. Mm. Què passa? Que per compensar l'aforament baix, fèiem molts passes i, per tant, la gent podia triar un ventall enorme de possibilitats. Això ho hem mantingut, hem eliminat aquests mesos, l'amfiteatre, no hi haurà la lluita de gladiadors tal com la feien, no hi haurà les fires al Camp de Mar, perquè no volem que la gent... hi hagi aglomeració de gent, però per la resta hem mantingut tots els formats, és a dir, tots els formats que fèiem fins ara els hem mantingut. Alguns els hem reciclat i els hem passat en format online. Bé, oferirem una oportunitat des de casa de seguir en contacte amb el festival i participar. Per tant, jo penso que el global, ja veurem, perquè això proposes i després s'ha de veure si això agrada o no agrada o quin seguiment. Jo penso que facilitarem que la gent sigui connectada a la història, sigui connectada al passat romà de la nostra ciutat i, per tant, ho estem esperant amb moltes ganes. No? Mm-hmm. Serà de l'11 al 18, menys dies, menys actes, és evident, però malgrat les dificultats, fer Tàrraco Viva, aquesta edició número 22 del Festival de Recreació Històrica, és, sens dubte, una aposta clara per la cultura, pel patrimoni i per la història a Tarragona. Més enllà del festival, amb el Joaquín i amb el Magí, m'agradaria aprofitar aquesta trobada per parlar de la marca Tàrraco Viva, del festival, que va néixer ja fa 22 anys. El Joaquín Ruiz d'Arbulo, com a catedràtic d'Arqueologia de la Universitat Rovira i Virgili, en un reportatge que publiquem a la revista Fet a Tarragona, diu clarament que Tàrraco Viva hauria de ser una aposta permanent de ciutat, una marca, i no només un festival de 10-15 dies. Què vols dir amb això, Joaquín? Bueno, vull dir en primer lloc que, a veure, tots tenim que ser conscients que Tàrraco Viva representa una inversió, és a dir, res es fa d'una forma, com diria jo, que no costi res. Però Magí, que tota la vida ha treballat en aquest món, sempre quan parlem d'aquests temes es recorda que qualsevol festival, la Fira de Teatre de Tàrrega, quan tu veus el que costen aquests festivals de tot tipus que hi ha, de tipus cultural, musical, etc., als quals estem acostumats, veieu que costa moltíssim més que el que costa Tàrraco Viva. Ja existeix un col·lectiu molt important de col·laboradors de Tàrraco Viva que estan ja en condicions d'oferir els seus productes, que hem vist que funcionen molt i molt bé al llarg de tot l'any. Per què? Perquè tenim els turistes que arriben al llarg de tot l'any. I aquest format és un format meravellós, per exemple, per algo que en aquests moments no tenim, que és rebre els visitants. Quan els visitants arriben a Tarragona, no tenim cap lloc pensat a la ciutat perquè pugui parar un autobús que ve amb 50 persones grans, que el primer que necessiten és anar al lavabo, un algo tan senzill com això, vinguin de donde vinguin. Què fan els autobusos? Pues tenen que parar a l'autobús
autopista abans d'entrar a Tarragona, perquè a Tarragona no tenim pensat això. Pues bé, des de fa anys ja tenim projectes pensat en aquest sentit. Això potser ara Magí ho pot comentar una miqueta més. I jo des de sempre, tots els que treballem a la universitat o als museus, som molt conscients que aquesta seria una magnífica oportunitat de la marca Tarracoviva convertir-la en un referent permanent. Mm-hmm. Magí, com ho veus? Bé, la idea seria... Per mi la marca no és Tarracoviva, la marca és Tarragona Ciutat de la Història. Val? És a dir, sí, però Tarracoviva, la veritat és que Tarracoviva, és una marca molt potent, no? Després de 22 anys com a festival de referència... Sí, la meva idea era que fos part d'una gran flota. Val? Tarragoviva pot ser un portaavions, però jo volia una flota. I té raó el Joaquín, i amb això jo crec que coincidim pràcticament tots. El que passa que fins ara no ho hem pogut fer, però jo sempre estic batallant i estic disposat a col·laborar amb això. És a dir, penso que hem de fer una programació anual. És a dir, els festivals no poden durar més del que duren, perquè si no et deixa ser un festival. És a dir, tots els festivals del món duren, els que més duren un mes, mes i mig. Lo normal és una setmana... I Tarracoviva, recordem que en condicions normals dura dues setmanes i una mica ja més. Que ja està bé. Acostuma a ser tres caps de setmana. Jo penso que ja està bé, no? Per tant, és a dir, això és normal. Però el festival, l'únic que hauria d'haver estat, hauria de servir és per posar com a exemple com una bona divulgació de la història basada en la ciència, no amb les arts escèniques, és a dir, divulgar la història des de la història i l'arqueologia, no des del cinema o del teatre, és a dir, divulgar des del coneixement real, científic de la història, això ens pot donar una programació anual. És a dir, seria fer activitats amb la marca Tarracoviva durant tot l'any. No, amb la marca Tarracoviva no, amb la marca Tarragona Ciutat de la Història. Perquè jo penso que no és només el món romà, és el món medieval, és el món contemporani, és el món modern. És a dir, afortunadament la nostra ciutat té elements patrimonials i històrics molt importants que ens poden donar canxa per totes les èpoques, pràcticament. Per tant, és interessantíssim. És a dir, la baixa del mig de Tarragona és interessantíssim. Per tant, o sigui, tenim un llegat increïble, el modernisme. És a dir, Tarragona s'ha xupat totes les guerres de l'Europa Occidental des de la guerra contra Aníbal. És a dir, per la mort de Déu, és una ciutat que té història i l'ha patit la història. Traiem-ne profit. Què vol dir? Però hem de fer més producció d'activitats de divulgació durant tot l'any. Aquesta és la tasca. I Tarragovia complir la seva funció. La Tarragovia estava al maig perquè era l'inici, que podia ser l'inici d'una programació que arribés fins a la tardor. Per tant, era una miqueta l'obertura. És una miqueta el festival de... Temporada alta. El temporada de Girona. De Girona. El que fa és obrir la temporada teatral no només a Girona, sinó a Catalunya. Val? Clar, nosaltres hauríem d'obrir la temporada al maig, amb el Tarragoviva, i fos l'obertura d'una programació anual que arribés fins l'altre any sobre productes de divulgació històrica. En quin tamany, en quina situació, local i global, és a dir, per la gent de Tarragona, en primer lloc, però per la gent també de fora. És a dir, podíem fer una gran programació de divulgació. I aquí jo sí que sóc molt optimista, en el sentit que l'experiència que ens deia el Joaquim de la reconstrucció i de formats molt diferents, per exemple, aquí hem estrenat el format de monòlegs teatrals. No existia. Existien visites teatralitzades, dramatitzades, però monòlegs teatrals des de la història no existien, l'hem creat nosaltres. El format d'explicar grans relats, això està recollida. Per tant, tenim l'experiència, tenim la gent, falta fer un miqueta de pas i dir, molt bé, doncs això que programem de recollida, per què no ho apliquem a altres èpoques i que sigui una programació anual? I per mi cap problema. Si em diuen bé, jo vaig. Mm-hmm. Com ho veus, Joaquín? Anar fins i tot més enllà d'això de l'època romana, que sembla que sigui el referent de sempre Tarragona. Sempre com busquem una miqueta, una valoració de quan ha sigut els últims anys, la pregunta últimament que a mi em fan els teus companys de professió és, professor, què tal, des que som patrimoni mundial, hem avançat, hem millorat? I, home, jo sempre dic que, bueno, que estem en un moment molt delicat, que s'han fet unes últimes intervencions sobre el patrimoni molt i molt discutibles, però que si jo busco un referent d'algo que en els últims 20 anys, 22 anys, hagi funcionat de forma constant i molt positiva, dic, mira, anem fent el que podem, no és que estiguem pitjor que abans, però tampoc estic molt satisfet de la meva sí. pròpia feina envers el patrimoni. Però
Però Tàrraco Viva funciona. Però canvio quan parlo de Tàrraco Viva. Se me aixeca el cor i dic, però Tàrraco Viva ha treballat, sobretot per tots els que la varen veure com va néixer, perquè Tàrraco Viva va néixer del no res, no existia. Sí, sí. Va ser a l'inici un grup de restaurants que varen fer una... El Tàrraco a taula, no? Com una espècie d'intentar recolzar la proposta de ser patrimoni mundial. Així va néixer. Clar, des de llavors fins ara el canvi ha sigut absolutament espectacular. I això, quan has participat, home, això és un orgull. I això com vagi que comentava, perdona, el Joaquín abans també de el projecte d'un centre de benvinguda, que hi hagués un centre permanent, d'això se n'ha parlat molt. Bueno, fins i tot l'any passat es va parlar de la plaça del Pallol ja com un projecte, sí, si no m'equivoco, amb una subvenció de la Generalitat. M'assembla que el projecte segueix endavant i per tant serà un pas positiu, és a dir, que jo, això és un pas més i per tant perfecte. Jo, una reflexió que volia fer, és a dir, per què quan dic que la marca és una ciutat de la història? Que dintre d'aquesta marca ja t'ha recobrit, però jo hi devia tornar una promoció anual. Perquè la divulgació de la història ben feta implica historiadors, arqueòlegs, és a dir, la gent que està fent la recerca científica, que s'impliquin en la divulgació. Una cosa que ha fet el Joaquín des de tota la vida que ho fa. Però encara que s'impliquin més, és lligar la investigació amb la divulgació. Que llavors és quan la gent diu, ah, val la pena investigar. Val la pena investigar. No? Dos, historiadors, arqueòlegs, actors, actrius, entitats culturals de la ciutat, dissenyadors gràfics, dissenyadors de programes informàtics, gent que creativa d'audiovisuals. Anem imaginant? Això en una paraula, perdona, i agafo les teves expressions, això és indústria cultural, clar, no? Claríssimament. Això és crear indústria cultural a partir d'un festival. És a dir, per exemple, la divulgació de la història podria, per exemple, actors i actrius joves de la nostra ciutat, que tenen, evidentment, una problemàtica enorme, perquè amb les arts escèniques soles pues, tenen problemes. Nosaltres podríem ajudar moltíssim, a més, moltíssim. És a dir, podríem, de tot l'any, podríem programar monòlegs de història de totes les èpoques, en el qual ajudaríem a gent jove o no tan jove, és a dir, actors i actrius, que tinguessin un plus en la seva feina. I, a més, lligat a una marca de Tarragona com a ciutat que millor divulga la història. És fantàstic. És a dir, fent la seva feina, que és per mi la millor subvenció, és a dir, si vols subvencionar la gent, per mi la millor subvenció és donar-li feina. És a dir, les subvencions han de ser poques i molt, la gent que evidentment ho necessita molt i no hi ha més remei, val? Però en general, que perquè les coses funcionin, no has de subvencionar, el que has de fer és donar feina. I això, aquestes idees, Magí, a la pandèmia i la situació actual ajuda o perjudica? És a dir, tu creus que, per exemple, l'any que ve podem reprendre aquesta idea i llançar-la amb més força? Jo no espero l'any que ve, és a dir, és ara quan hem de pensar i hem de fer. És a dir, jo ja estic treballant en projectes que espero poder consensuar, evidentment, amb els meus superiors i la gent de l'Ajuntament, que jo crec que s'han receptiu i, per tant, ho intentarem. Però la idea és aquesta, és a dir, no esperem. És a dir, la situació de normalització tal com l'enteníem no hi tornarà. Vull dir, és una altra normalitat, l'hem de fer, vull dir, val, i per ara bé, l'hem de fer bé. Que, per exemple, una cosa que m'ha après, quan ja estic aprenent en aquests moments, home, tot això, la nostra capacitat de crear guions, grans relats històrics, aquest, per exemple, ara passant en Magí Santa Tecla, hi ha hagut aquelles píndoles de Sant Magí Santa Tecla, funcionant molt bé, molt bé. A veure, la idea, no dic que surti ni molt menys de mi, sinó del Tarragovia, per què? És explicar històries de la història. I s'aplica un format audiovisual, com se pot aplicar a un format presencial. Perfecte. És a dir, tota aquesta experiència ens pot donar eines i pistes per fer productes molt diversos. Tot el món de la creativitat audiovisual podria estar implicat en aquest projecte. Per tant, feina per gent jove, feina per empreses. O sigui, per favor, és a dir, hem de començar a pensar... És a dir, la cultura té un aspecte que no és econòmic, que és essencial, que és la de crear significat, la de crear valors. Això és la cultura. Val? Bàsicament és això. Però té unes conseqüències econòmiques i socials. Llavors, jo dic, home, tenim un munt de gent que viu d'això. Però ara, clar, subvencionem a la Nissan, o a la Nissan no sé què, o una fàbrica... Vale, d'acord, no dic que no, vale, molt bé. Però per què un obrer mecànic sí i un poeta no, o un actor no? Per què no? És a dir, també treballa, també mengen, no? Per tant, fiquem-nos la idea de que la gent que es dedica a la cultura també té necessitats i, per tant, i crea riquesa de tot tipus. L'any que ve seria un any per intentar engegar precisament això? Tu ja em dius, i estem treballant ara i la idea és ara. Ara és el moment. L'any que ve, per exemple, Tàrraco Viva tornarà al maig, si és possible, per la pandèmia? No ho sé, això ho hem de parlar, evidentment no ho decidiré jo, decidirà, en tot cas, el conseller i l'alcalde, han consensuat. La meva proposta crec que anirà per aquí, és a dir, malgrat tot, crec que aquest any és una cosa excepcional. Excepcional, sí, sens dubte. No, perquè, a més, els calmats estaven confinats, és a dir, no, ni que haguessin volgut. Si l'any que ve estem més o menys com aquesta situació, serà, jo crec que serà més o menys com estem ara. Si això durarà mesos, no serà...
Si és així, tenim temps de reaccionar per preparar una edició molt més potent per al maig. Per una raó, també, ho estic dient. És a dir, ara estic patint moltíssim. Vull dir, per què? Estic mirant els partits meteorològics i diuen que ve una gota freda. I dius, mare de Déu. És a dir, clar, al maig podem programar pràcticament fins i tot a la nit. Aquest any no programem a la nit, perquè, clar, si programo l'amfiteatre, les muralles a la nit a les 10, la gent se m'acongelarà. Per tant, és a dir, l'octubre té avantatges i té desavantatges. Uh-huh. No és el nostre mes, ¿vale? El nostre mes hauria de ser... Però això d'explicar la història durant tot l'any, que és la idea que ens has explicat i que ens has refermat en aquesta conversa, si poguéssim l'any que ve seria... A veure, per mi no quedarà, ¿vale? És a dir, per mi, per la gent que col·labora, i espero que per l'Ajuntament tampoc, és a dir, a veure, això hem de parlar-ne, però la proposta ja hauria de ser. És a dir, jo, a veure, doncs ja fa temps que tenim una proposta preparada per intentar, a veure, no ho farem en un any, ho farem en diversos, però en poc temps tenir tot l'any en programació d'educació històrica tot l'any, sí. Jo crec que és una bona proposta per a la ciutat i crec que se'n sortirem, ho intentarem. Joaquín, 20 anys de Patrimoni Mundial, tu també abans ho citaves un moment, amb això, amb aquest aniversari com a excusa i amb aquesta argumentació que ens fa el Magí, podem fer un salt endavant com a ciutat precisament en indústria cultural i en explicar de la millor manera possible la nostra història? Absolutament. Jo penso que en aquest moment, a més, és l'únic camí real i viable que tenim. Jo als meus alumnes a la universitat les explico que si la seva il·lusió és ser professors d'universitat, que ho tindran molt malament, perquè jo sé que jo, que sóc ara el catedràtic d'arqueologia de la Universitat Rovira i Virgili, me queden molt pocs anys per jubilar-me ja, però ningú ocuparà la meva plaça. Això sé perquè és realista, no és que me lo hagi... És que tota la universitat pública espanyola està reduint places de professorats d'una forma progressiva. Però quan les dic això i veig que se me posa encara triste, dic, però no us preocupeu, vosaltres tindreu tots feina, tots tindreu feina. El que passa és que no seran les mateixes feines que ha tingut la generació. És el que estava explicant, estava parlant abans amb les indústries culturals. Per tant, hi ha feina per tothom. L'únic que es tenim que fer és adaptar-nos als canvis. Recordem que crisi vol dir canvi. És el segon, és el concepte positiu que hi ha després d'aquest patiment que tenim tots a sobre. Doncs amb aquests arguments, amb aquestes idees expressades pel Joaquín Ruiz d'Arbulo i pel Magí Seritjol, ho deixem aquí i us donem la benvinguda a que participeu en aquesta edició especial de Tàrraco Viva, en aquesta edició excepcional del Festival de Recreació Històrica que se celebrarà a la nostra ciutat de l'11 al 18 d'octubre. I això vol dir, bàsicament, a partir de diumenge que ve. Joaquín Ruiz d'Arbulo, Magí Seritjol, moltes gràcies per compartir aquests minuts aquí al Tarragona 100%. A vosaltres. Gràcies i que vagi molt bé aquest Festival Tàrraco Viva. Seguim aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, al Tarragona 100%. Bueno. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.